Bueno, avui anem a fer el que jo nomeno un empedrar. Per un empedrar necessitem un bon pa, una sobrasaeta de la que vam fer este hivern per Sant Antoni, que ja està curadeta, està molt bona, oli d'oliva alfafarenca, i lo principal, un grapat de faves. Faves dada del terreno, lo que nos dona el terreno. Acabáis de collir. Això és mel de català, tindríem que pelar-les. Això és una feina més entretinguda, però és que després el bocata està de puta. Sobrassada de la bona, però de la bona, feta en casa. Un trosset de xina, va, per sopar tampoc n'hi ha que abusar molt. Ara un bon xorret d'oli d'oliva alfafarenca. Mira. Ara tallarem la sobrassada. Anirem escampant-la en el bocata. Jo, com és per mi, doncs me l'escampe en els dits. La sobrassada, al ser tan casereta, costa d'escampar. Bé, i l'empedrat. Això sí que és una canya. Això sí que és una canya. Això ja... Profit!